Amics de Revista de Sociedad, s'engalana el plató per a rebre la següent convidada, que a més és de la casa. I no només de la casa en esta casa, en Levante Televisió, sinó que a més és de la casa per a tots els fallers. Núria Llopis, fallera major infantil 2006, de València, evidentment, i també presentadora de la casa, de Revista de Sociedad, no, de Levante Televisió. Núria, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Benvinguda, gràcies per convidar-me. Benvinguda a ta casa i al teu plató, també, no? Gràcies, sí, la veritat és que sí, així ja estic com a casa, jo dic que he vingut mimetitzada. Vinc corporativa total. Absolutament. Sí, però absolutament. Bueno, mira, no està feta de bé. Núria, com estàs passant les falles? Molt bé, molt bé, molt intenses, eh? Mm? Molt intenses, però bueno, així bé. Així no són les falles, no? Molt intenses. Sí, així és, així és. Nosaltres no portem 4 dies que comencen ara amb la planta, que va ser ahir, la planta infantil i avui la gran, sinó nosaltres portem pues, els de 9 dies des de l'1 de març. No, mentira, des del cap de setmana de la crida ja. Anem a parlar de la crida, efectivament. Des de la gala fallera, des de l'entrada de bandes, la despertar, la primera mascletà, que es va fer el dia de la crida, i la crida, com no, també en directe en la televisió. Sí, la veritat és que va ser un cap de setmana, jo crec que és el primer cap de setmana que té faller per excel·lència, perquè té, com has comentat tu, té la crida, que és un dels moments més importants per a tots els valencians, que ens agrada convollar-nos per a ir a la crida. Està la desperta, està l'entrada de bandes, que és un dels actes també que no té, és nou, pràcticament, però que ja està agarrant molta força i a la gent cada vegada li està agradant més, no? I a més és que la música forma part de les falles i me pareix que és un acte molt idoni per a estar dins d'este cap de setmana que és el començament de les falles. I després també el que has comentat tu, la gala fallera on es reuneixen tots els fallers i falleres, que també és un dels actes per excel·lència que a la gent li agrada molt anar, de festa, això sí. Sí, és dels no tan serios, no tan sobris, però també toca, no? També toca. Sí, jo crec que és un acte molt bonic, és molt diferent a la resta, no? Perquè sempre els actes a les falles són molt solemnes, tenen un acte amb premis i tal... Un gran sopar de germanor. Sí, és aixina. És un encontre de tots els fallers i falleres desenfadat i... i, no sé, molt natural, és molt natural. En qualsevol cas, vull recordar-los que estem parlant de la recta final ja de les falles, no? Que sí que comença en aquest moment, però les falles són tot l'any i també, i més, en Levante Televisió, les falles són tot l'any. Així és, i a més, jo anava a dir que estem parlant del cap de setmana de la crida, que nosaltres sempre traguem els titulars dels discursos dels fallers majors. Hi ha un que a Pepa i a mi ens va agradar moltíssim, que sempre el diem en les retransmissions. Un bes, Pepa. Sí, un beset. Un bes, Pepa. Bueno, doncs és un que va dir Marina al seu discurs que deia que vindre a les falles i viure a les falles és una bona idea. I nosaltres sempre diem que viure a les falles és una bona idea, però així a Levante Televisió molt més, no? És una idea magnífica. Així que tota la gent a viure les falles a Levante Televisió. Les mascletats ja les estem vivint així també, tots els dies? Clar, no, tenim les mascletats i jo recorde també que tenim avui l'entrega dels premis en Junta Central Fallera, que anem a fer la retransmissió especial de Junta Central Fallera i la veritat és que la gent, que avui és un dia de nervis... Tot en les falles en Levante Televisió. Per últim, ja vam entrar en farina, perquè ja estamos en de recursos, com dient, a veure si aneu parlant ja de lo que teniu que parlar, no? Però bé, però és que ja s'hem juntat així, i ara que estàvem, que no tenim molt temps en altres moments, que dic jo, Núria, quan vos junteu dos falleres majors o més, de què parleu? Entre falleres majors de València, vosaltres de què parleu? Doncs te faria gràcia, però jo crec que moltes vegades no parlem de falles, eh? No parleu de falles. Som col·legues ja. Nosaltres, després d'estar tot l'any vent-nos en un munt d'actes, parlem de moltes coses, però sí, cert, ara en este cap de setmana i en esta setmana parlem de falles, de monuments, de fer ronda. Jo fa 2 dies vaig fer ronda amb algunes amigues, també falleres majors infantils i falleres majors de València, i ens agrada sempre, tots els anys fem rondeta per a veure les falles, el que fa tot el món ara. Per exemple, a veure les llums, no? Les llums. Així és, bueno, vàrem tindre en una de les retransmissions de Levante Televisió, al balcó de Levante Televisió vàrem tindre els components de Cuba Puerto Rico, que són els guanyadors, han fet una aposta molt diferent i la veritat és que no estem acostumats a veure aquest tipus de llums, han arriscat i... No és la primera volta que guanyen, també. No, no és la primera volta. A més, són pioners en treure també les llums a València i a començar a ficar llums i la veritat és que està molt bé. Ells parlaven que és una aposta arriscada perquè començava les llums des de terra i també la figura dels arbres és molt diferent del que estem acostumats a veure. Absolutament, i diria que no és la primera volta que guanyen perquè, a més, contra tot pronòstic, que ho van fer ja fa uns anys,
quan Cuba i Tartazorin i Sueca i Tartazorin estaven en pleno apogeo, vull dir, estaven per tot l'alt. Sí, a més va ser un any molt polèmic. Bueno, jo crec que quan comencem les falles, hem de tindre clar que pot passar de tot, no? Tant als llums, als monuments, a les presentacions, als llibrets, a qualsevol tipus de concurs que fem les falles, doncs estem a... hem d'arriscar a guanyar o a perdre. I cada vegada és una cosa, hi ha molt de nivell, per sort, hi ha molt de nivell, parlant de llums, moltíssim de nivell, i sobretot també a la zona de Russafa, sense oblidar Malvarrosa, que també està allunyada, però que també participa. Que enguany, i faig un incís, perdona aquest detall, és l'única falla que a més té espectacle sonor. Sí, així és. A més, és una de les polèmiques també que va veure, perquè anaven a veure dos falles que feien aquest espectacle de llums, i finalment a Soles Malvarrosa el feia, que no deixem d'oblidar-ho, perquè sempre comenten que quan vaig dir la notícia, a Soles era a Russafa, una falla fa espectacle, i els de Malvarrosa deien no, que nosaltres també fem, encara que no estem a Russafa, però també fem espectacle. De fet, i mira si fa que ara l'únic és el de Malvarrosa, efectivament. Reconec que Cuba i Sueca enguany no fan espectacle sonor. Vale. Espectacles. Per parlar d'espectacles i d'espectaculars i d'espectacularitats, tenim que parlar també dels ninots indultats. I en particular de l'infantil. Anem a parlar de l'infantil. Sí, clar, perquè ahir ja van donar els premis del ninot infantil. La veritat és que jo crec que ha sigut una sorpresa. Bé, per a mi, jo parlo personalment. Ha sigut una sorpresa perquè sempre quan els artistes porten els ninots a l'exposició per a començar al febrer, et fas una idea pel que opina la gent i pel que es mou sempre de qui va ser el guanyador i del que és el que pot agradar a la gent. I de sorpresa ha guanyat un altre perquè les temàtiques que estaven ahir per a ser de vot eren el des València, no ens enganyem. Per 120 vots, per 120 vots ha guanyat Cisca Burriana sobre Barrio Veteró. Recordem que Barrio Veteró, un nom de Sergio Gómez, que efectivament parlava del centenari, el lema de la falla infantil és 1919, no? O sigui que estava molt posicionat. Molt ajustat, però a mi m'agrada, Julián Caravantes ja s'havia encarregat de fer campanya també, No, jo tinc que dir que m'agrada perquè enguany no podem queixar-nos del nivell que hi ha a les falles infantils. I clar, això es reflexa també en els ninots, no? Hi ha moltíssima competició, avui també va ser per al jurat complicadíssim treure els premis, perquè jo crec que hi ha moltíssim de nivell. Es junta també l'experiència dels veterans i la novetat d'uns altres que han arribat fa poc i que estan triomfant també moltíssim. Molta força. Està molt bé. El Premi Ninot Infantil és de Cisca Burriana, és en una falla i un ninot de Bernardo Estela, que també, la veritat, preciós. Sí, sí, molt bonico, eh? I era l'únic dels pocs que tenia moviment en el ninot. Tercer lloc per a Exposició Misser Mascot, també en temàtica valencianista, de València Club de Futbol. Efectivament, si anem a l'Ofrena, que és un acte que no sé si Núria haurà anat alguna volta a l'Ofrena. No, Núria, has anat algun viatge a l'Ofrena? Alguna volta, sí, alguna volta. Em sona, sí. Doncs la veritat és que és un acte, jo crec que dels més esperats per a tots els fallers. Nosaltres estarem ahir, recorde, per a fer la retransmissió de la vesprada, des que comença a les 4 la retransmissió de l'Ofrena del Dèsset, i també capturarem per a que tota la gent estigui ahir per a veure el centenari del València, que faran també l'Ofrena a les 3 de la vesprada, el 18, així que ahir estarem, i amb moltes ganes. Jo crec que els fallers tenen ganes de l'Ofrena, perquè és un dels actes més solemnes i més emotius, la gent sempre amb les famílies, i molta gent que no es fallera s'apunta per a passar l'Ofrena a Soles. Hem de dir que moltes voltes quan a una fallera major, no només fallera major de València, sinó també fallera major de qualsevol comissió, i quin és l'acte que estàs esperant amb més ganes? I aquesta pregunta que també és repetida i repetida, l'Ofrena. L'Ofrena és l'acte probablement més sentit, no? A una falla de València, igual també se li diu quina és, i te diu també la crida, també les feren moltes ganes, no? Però l'Ofrena és l'Ofrena. Clar, jo crec que l'Ofrena per a una fallera major és un acte molt diferent. Per als que són fallers, des que vàrem néixer, sempre tens l'Ofrena com un dels actes més solemnes per a tots els fallers, i passar com a representant de la teua comissió, que ja és una cosa important per a tu, passar per a aquesta plaça amb tota la gent que està recolzant i que va a veure l'Ofrena, que està hores i hores ben passant comissions, doncs la veritat és que és magnífic, jo crec que és magnífic. Les gràcies especials des de Revista de Sociedad a tots els amics de la casa que van estar treballant en aquests directes
actes per a portar-lo frena a totes les cases i que fan una llavor que crec que moltes voltes no són conscients, perquè moltíssima gent que no pot arribar a, que no pot desplaçar-se perquè està en casa impedida d'alguna manera, gràcies a tots els amics i companyes de revista, sinó de Levante Televisió, que estan fent aquesta retransmissió, són, van a fer arribar aquest sentiment a totes les cases. Així és que, amics, a tots els de la casa, tot l'equip, des dels càmeres fins a redactors, fins a presentadors, Núria. Pues sí, la veritat és que sí, és que tot el desplegament que està fent de Levante Televisió i pues la casa, no?, de Levante en general, també perquè el periòdic i la ràdio, sense oblidar-nos, no?, també d'ells, que fan tot un desplegament en març i per a cobrir també els actes més importants, com has dit tu, l'Ofrena, totes les retransmissions de La Mascleta, l'entrega de premis, pues, és un esforç molt gran que fem per a que la gent pugui gaudir també amb nosaltres de les falles, no? Aixina que sí. Tens tota la raó, el treball és molt, molt gran i té que ser recompensat, clar. I la cosa acaba o comença en la crema. Acaba o comença? Per a moltes falles comença, perquè, bueno, jo te dic, per la meva banda, Montillo, te dic, el dia 20 està pensant ja en què va fer per a les falles de l'any que ve. Sí. I com en Montillo moltíssimes, eh? Sí, sí, sí. Jo crec que quan termina la crema, que és un dia pues, bueno, pues de tristesa, no?, per a els fallers, perquè clar, es passen les falles molt ràpid, el dia 20 és ja un començament de començar a pensar. I a més, és que els dies després de la crema, 4 o 5 dies després, ja estan les telefonades. El telèfon ja està que buit, perquè ja estan les telefonades dels presidents amb els artistes per a fer contracte per a l'any següent. Totalment. Calculem que ja hi haurà quinieles, no, és que este, diuen que no va seguir, diuen que se'n va, diuen que l'ha fitxat, ha parlat en no sé qui, la gent ja està parlant, eh? Encara, sí. encara no està tot acabat i així ja està la gent parlant. Però bé, sí, ens agrada parlar als fallers de tot. Sí, som sabudors de tot, això és de veres. Això són les falles també, no? Parlar de tot. Clar. Núria, la crema, per a tu un acte bonic, un acte melancòlic, un acte trist, què és per a tu la crema? A mi la crema m'agrada, he de reconèixer, perquè en la crema, mentre veus com la falla pren foc, no? Estàs donant compte de tot el que ha passat i de tot l'exercici, de totes les falles de 2019 i com ha sigut tot, no? Se te fa les imatges, van recorrent el teu cap per a, pues, això, no? Per a recordar-te que ha sigut un any magnífic. A mi m'agrada molt, perquè és un any, o sea, és un moment on culmina tot un treball de tota una comissió i a mi m'agrada molt. És cert, no?, que és de tristesa també, perquè, pues, això, no?, perquè acaben les falles, que ens agrada molt i nosaltres les tiraríem un mes sencer, però bueno, té que acabar un dia. Així, però no aguantaríem. No, jo no aguantaria, de segur. I molt manco el ritme que portem. Tinc que contar-te una cosa que m'ha passat estos dies. Què passa? Estos dies i és prou greu, eh? És un tema prou greu. No, ara posem-nos a serios. Sí. Perquè vaig passar per la plaça de l'Ajuntament i resulta que una volta més els actes vandàlics han fet mella, no?, en els nostres monuments fallers. Estava la plaça de l'Ajuntament tota plena de grafitis i tot, de veritat, i jo dic, però així no hi ha algú que estigui vigilant per a mira, ahí estan les que estaven fent de grafitis. Ahí estan les que estaven fent de grafitis. Què te pareix, Núria? Que mal, no? Que no. No, és, bueno, enguany és la temàtica de Pichia, del treball de Pichiavo i de la Torre i Sanz, i ahí estaven, home, clar, jo si fora també component de la Cort d'Honor, pues estaria ahí al peu del canó per a fer també i deixar la meua signa, no?, al monument. A mi jo tinc que dir que m'agrada moltíssim el monument d'enguany. És a dir, el treball de la Torre Sant i de Pichiavo és una aposta nova per l'Ajuntament de València, molt diferent, com va ser també l'any passat de Cuda, i a mi m'agrada molt que s'aposte per diferenciar el que són les falles, perquè jo sempre dic, vale, les falles poden ser molt boniques, però per a mi les falles són bones quan són recordades. I la falla de Cuda de l'any passat jo crec que mai la oblidarem, perquè és una cosa molt diferent, i la falla de Pichiavo jo crec que tampoc se va oblidar mai. A mi m'agrada això, no?, que les falles es recorden. A mi la falla d'enguany, tinc que dir-te, sincerament, me banya, no passa res, la falla d'enguany m'agrada. Molt. M'agrada molt. Sí, és distinta i m'he cridat l'atenció. La de l'any passat, la veritat és que no m'agradava tant. A veure, bueno, són treballs diferents, clar. Sí, no tots els anys mos té que agradar tot o no mos té que agradar res. No, són treballs diferents, però és el que t'he dit, que t'agrada més o t'agrada menys, al final serà una falla que es recorde, una falla que està
sencera de grafitis y que fa el conjunt, no, de l'art clàssic amb l'art urbà. A mi me pareix que cap persona es pot oblidar d'una falla com esta, no? Ells segur que no es van oblidar. No, ells de segur que no. Els actes vandàlics, sí, veia Ramon ahí també, fent actes vandàlics. Vandalisme, sí, a la Fallera Major. Molt bé, molt curiós, molt curiós, veure's ahí pintant grafitis i te munten una falla. Qui s'hauria imaginat fa 20 anys que l'acord d'honor i de Fallera Major de València van estar fent grafitis en la falla de l'Ajuntament? Ai, sí, doncs sí, no, jo crec que cap persona, no? Ningú. Sí, esta falla sí, marcarà... Sí, jo crec que sí. Marcarà un any i serà recordat. Serà recordat com és també recordat el teu any de Fallera Major Infantil de València, Núria? Fa molt, fa molt, que jo encara tinc que fer un esforç per a recordar-me. Però te'n recordes, no? Ai, mare meua! Mira, així te'n recordem. Si no te'n recordes tu, te'n recordem vosaltres. Mare de Déu, que xicoteta, tinc cara ahí de ratona o alguna cosa. Que guai, que guai. Moment especial, no? Un moment especial, perquè aquest dia, que és el dia de la telefona, és un dia molt especial per a una xiqueta que té el somni de poder representar a tot el món infantil. I a més, jo que va ser una història especial, perquè la meva germana va decidir que després d'haver compartit un any com a representants infantils, ella va dir, no, doncs tu et presentes i a veure si pots representar a tots els valencians. I clar, en aquesta fotografia que estava amb la meva germana, la veritat és que és un dia especial per a tu i per a viure en família. Com recordes cada any que treuen una nova Fallera Major Infantil de València? O una nova Fallera Major? Perquè ara ja m'imagino que me cau tot. A veure, sempre el recordes, sempre tens records a la ment dels dies especials i sempre el recordes com un any meravellós, que a mi me va canviar la vida. Tenc que dir que si jo ara estic treballant de periodista va ser per l'any eixe, perquè me va apropar molt als mitjans de comunicació i me van enamorar i a mi me va agradar molt i des d'eixe any jo volia estudiar això, periodisme. I després, per tota la gent que coneixes, perquè madures molt ràpidament, una xiqueta de 10 anys, està anant sempre a institucions... Ho hem parlat alguna volta, que sobretot en el cas de les falles majors infantils, entren xiquetes i ixen dones. I això és, evidentment, per les experiències que... És totalment cert. Jo crec que vaig créixer 3 anys en un any seguit, no? Perquè madures molt i perquè tens que estar representant com si tingueres 20 anys, no? I no els tens. Tens això, 10 anys. 10 anyets que per a una xiqueta és molt complicat, però clar, molt bonic. També la innocència de la xiqueta disfruta molt més de l'any. Imagina't, i a més, en aquests 10 anyets i vivint coses que probablement ja no són coses que viuen falleres o dones de 20 o 25 o 30, és que hi ha actes i hi ha coses que ningú viurà en tota la seva vida i les viuen en 10 anys. Enhorabona per aquest gran any de Fallera Major Infantil de València. Enhorabona per també el teu any, que és el teu primer any en Levante Televisió, Núria. Sí, sí, i estic molt contenta. I estem tots molt contents. Gràcies. Contentíssims. Abans d'anar-me, jo t'he de dir una cosa, que jo sempre porto camisetes, samarretes falleres, i avui porto una que és d'Alús del València, perquè la meva falla jo faig sempre tire per a la meva casa. I van guanyar el primer premi de llibret a València. És un esforç molt gran que fa per enriquir totes les falles i fer cultura. I jo porto la samarreta per ells, així que un beset, i després ja se'n veurem. Fem falla. De llibrets anem a parlar ara. Servidors em porta el primer premi del Regne, també del concurs de la secció Regne. Enhorabona, enhorabona. Enhorabona també, Núria. Gràcies, gràcies. Núria, moltíssimes gràcies. Sí que tinguis bones falles. Sí, de segon. I estarem pendents d'esta finestra per a veure tot el que Núria i tot l'equip faller de Levante Televisió mos porta de lo que van a ser aquestes festes falleres. Gràcies, Núria. Gràcies.